Es veu des d'aquí, eh? Des d'aquí es veu bé. Però no hi ha que ets bé. Aquest consentiment el deus tenir que signar, Núria. Sí. En ello estamos. No, la voy a reñar cada vez. La voy a reñar cada vez. La voy a reñar cada vez. No cal que m'ho diguis. Va passar el límit. No pot ser, eh? No, no. És que no cal que m'ho diguis. Si t'ho dic. Tu la veus quan la veus, o la veus més. Si t'ho dic. No ho dic, perquè jo la vaig veure bé. Quan jo vull parlar, veig, ara veuràs que vindrà dos, tres, quatre, jo parlaré i llavors et miraré per què la passi. Posa aigua, fins aigua. Gràcies, Xavier. Ja està? Vale, vale. Gràcies. Bé, continuem, no a l'hora que jo he dit, perquè la gent no havia tingut temps de fer un cafè, i ara li dono la paraula a la senyora Núria Bassols, que ens informarà adequadament. Núria, quan vulguis. Molt bé, bon dia a tothom. Primer de tot, donar les gràcies a l'Escola de l'Administració Pública per donar-me l'oportunitat d'estar davant d'un públic tan autoritzat i tan legitimat per opinar i tractar conjuntament aquest tema sobre la transparència. En segon lloc, volia felicitar el que m'ha precedit en l'ús de la paraula, perquè crec que el senyor Rafael Entrena s'ha mostrat com un gran jurista i ha fet un estudi exhaustiu i pormenoritzat de la norma, article per article, dient-nos en cada un dels articles quina era la part feble o la part que realment podia oferir més problemes. No és pilota, sinó que ho penso amb tota sinceritat. Llavors, també volia dir-los que, bé, fins ara jo em fa més de 25 anys, no hauria de dir tants anys perquè recordo que ja soc una mica grandeta, però que he treballat com a jutge i m'he dedicat sobretot a l'àmbit civil i penal. Llavors, jo no sóc una administrativista de l'altura, ni molt menys del senyor Entrena, i segurament potser tampoc a la seva altura. Però, en canvi, el que jo fa dos mesos que vaig ser nomenada per al govern de Catalunya com a directora del programa de polítiques de transparència. Llavors, la veritat és que després d'un munt de temps estant, diguem, a la banda de la justícia, vaig pensar que tenia l'oportunitat de col·laborar en un altre aspecte. L'únic que els volia dir és que els jutges, si bé som un cos, com vostès saben, molt criticat, molt censurat, el fet que els litigis, sobretot de corrupció, com els que estem tenint en aquests dies i ja fa temps, durin tant temps, dona una sensació d'impunitat que nosaltres en realitat o no som prou valents per atacar aquesta xacra de la societat
o hi ha alguna cosa que impedeix arribar a la veritat, llavors tenim un avantatge de totes maneres. I aquest avantatge és que totes les nostres decisions durant tota la, al llarg de tota la nostra vida estan escrites. Estan escrites i raonades. De manera que enfront de les crítiques que moltes vegades ens fan i que et vulguis o no i estàs acostumat però et fan mal, llavors tu tens sempre la possibilitat, primera, la més important, és saber que has actuat amb la, sempre amb el respecte a la teva consciència. I segona, saber que tens allò escrit i motivat precisament perquè has fet aquesta actuació. Parlarem després de la lentitud en l'administració de justícia com a una de les mesures precisament que la presidència de la Generalitat amb la col·laboració i amb el consens d'una sèrie d'entitats vinculades en el món del frau i la corrupció, que en parlarem una mica, i els explicaré una mica què opino jo, no tinc aquí una vareta màgica per arreglar el tema d'agilitar els processos penals, però diré el que, alguna cosa que penso que podria ajudar una mica. Llavors, de tota manera, ja hem vist doncs, com que el senyor Entrena ha fet aquesta conferència d'un perfil tècnic, absolutament tècnic, ens havíem plantejat potser abordar una mica més la proposició de llei catalana, però es coincideix moltíssim amb la llei espanyola perquè les dues estan inspirades en legislació europea capdavantera en aquesta matèria. Llavors, la llei catalana potser encara segueix més aquestes exigències més potents, més modernes d'aquests països europeus. Però hem pensat que ara insistir novament en uns aspectes que ja crec que estan tractats i que tindrem oportunitat de tractar quan s'aprovi la norma, jo els hi donaré més, intentaré transmetre'ls una mica aquest entusiasme que ara mostrava una mica cap a la transparència, el perquè de la transparència i encoratjar-nos a tots com subjectes actius, com a persones que volem que hi hagi la transparència, perquè d'altra manera en una situació de recessió econòmica i de, per desgràcia, de manca o d'una certa ruptura en la cohesió social, és difícil anar endavant si no agafem totes les eines que tenim a la nostra mà. Llavors, jo li volia començar fent-li una pregunta a tots vostès. Ara, després de la intervenció que se m'ha precedit en l'ús de la paraula, clar, què és la transparència? Llavors, si jo els hi pregunto, no sé, si algú té ganes de donar-me una resposta que no cal que sigui jurídica, jo estaria oberta a les suggerències que vostès puguin tenir. Hi ha algú que s'animi a donar una resposta? És igual, no passa res, estem en família, però vaja, una mica doncs jo vull anar per aquí, perquè com que s'ha explicat l'aspecte tècnic i aquí aquesta definició que veuen vostès ara té un aspecte tècnic, perquè és una acció, com s'ha dit molt bé, proactiva. No és que els mitjans publiquen, que l'administració, que el govern, que els partits polítics, que les organitzacions d'empresaris, que els sindicats dels treballadors han fet tal o tal cosa, o han gastat, o han fet tal cosa. És el govern d'una nació, d'un estat, d'una comunitat autònoma com som nosaltres, que diu, escolteu, jo vull ser transparent. O sigui, no pensem en aquesta norma, com a integrants, molts de l'administració local, estatal o catalana, i tal, no pensem, ens han posat aquesta norma per controlar-nos. Sí, la norma dona una sensació, pot donar una sensació, com s'ha dit molt bé a priori, de culpabilitat. A veure, aquí hem d'anar a controlar un sector perquè no fan les coses ben fetes. És clar que hi ha gent que no fa les coses ben fetes, ja ho sabem, però és que hi ha molta gent honesta i que porta molts anys lluitant i treballant en una administració de la comunitat autònoma, local, o amb un ens públic, o el que sigui, i que no mereix aquesta manca de confiança. Per tant, hem decidit nosaltres, per això és proactiu,
de donar a conèixer la informació relativa al seu àmbit d'actuació, cadascú dintre el departament, l'Ajuntament, per petit, per gran que sigui, dintre el seu àmbit d'actuació, donar a conèixer tot allò que fem i un instrument per lluitar contra la corrupció. Aquí jo ho enllaço tant amb lluita contra la corrupció perquè, com veurem més endavant, és com una balança. A més transparència, menys corrupció. A menys transparència, més corrupció. Però també veurem una altra cosa, que no vol dir tampoc que necessàriament la corrupció augmenti. Sí que hi ha un percentatge que és així. Però, com veurem més endavant, el que passa és que si els mitjans de comunicació tenen més informació, poden donar una informació més fefaent i més clara i són més responsables. I, per tant, quan no tenen informació, el perill és que la informació que donen inconscientment o conscientment, que llavors ja seria un altre problema, sigui esbiaixada i llavors el que puja sobretot és la percepció del ciutadà de l'índex de corrupció, que fa molt mal. De manera que quan es regula l'accés a la informació, una cosa és el que nosaltres pengem al portal de transparència que, com s'ha dit, tindrà o tot junt en el govern de la Generalitat o cada ajuntament que tingui el seu propi portal, de la manera que s'estarà treballant i que es gestionarà al màxim de bé. I l'altra cosa és que les persones, els ciutadans, sense justificar un interès determinat, s'adrecin a qualsevol dels departaments a les quals hi haurà d'haver persona o persones encarregades de donar aquesta informació i ja per, de manera presencial o per mitjans digitals o de la manera que sigui, ens demanin una informació. Això és l'accés a la informació pública. I aquesta informació pot ser sobre les decisions del govern, les autoritats i càrrecs públics, i per tant aquí jo dic que tindran menys oportunitats d'abusar del sistema a favor dels seus propis interessos. Però el que això estarà encaminat doncs, és per tenir coneixement del que realment està desenvolupant aquesta administració. S'ha dit, i realment és un repte, perquè podem tenir una allau de preguntes. I algunes d'aquestes preguntes poden ser que no tenen cap mena d'interès. O sigui que siguin, o, com s'ha dit també, peticions abusives. Una persona que ens vingui a preguntar cada dia quants bolígrafos es gasten o qualsevol cosa. Llavors, jo crec que haurem d'estar molt preparats. Sort que tindrem temps d'aquesta vacació de la llei, d'aquesta temporada, per posar-nos les piles, perquè llavors haurem de pensar inclús alguna manera de donar solucions, doncs tenir unes paperetes per contestar d'alguna manera, això no és una cosa publicable, això no és una cosa de cap mena d'interès públic, això no afecta l'acció de govern o l'acció d'un ajuntament, i, o sigui, preparem-nos per afrontar aquest repte, però jo crec que el podrem abordar. Per què transparència? Una altra vegada, per què transparència? La corrupció. A veure, no pensem en què, com he dit, l'índex de corrupció sigui la nota que ens donen a nivell europeu com un país en què sembla que la corrupció estigui tan estesa. Els mitjans de comunicació també, evidentment, han hagut de fer el seu paper i han d'informar sobre els casos que van sortint. Però la valoració jo crec que no és correcta, ja els hi dic. Tinc una experiència d'uns quants anys i evidentment que s'han comès abusos, com a tots els països, però el que és el problema més gros que tenim és la percepció d'aquesta corrupció. I diem, la corrupció, o més ben dit, aquesta percepció té un efecte molt nociu sobre l'economia i la societat. Si tots pensem que la cosa està tan fumuda que ja no té cap mena de sentit que jo, un petit emprenedor, obri un negoci, que no em donaran les llicències, que si jo em presento en un concurs per, no sé, per vendre les jaquetes o per fer en un talleret les jaquetes dels Mossos d'Esquadra, no em refereixo a les antibales, o qualsevol cosa d'aquest tema baixarà avui dia per tirar endavant, com tots sabeu, necessites molta força.
Llavors, si jo ja no crec en aquestes possibilitats, ja no tindré ímpetu per fer-ho. Impedeix el bon govern, la correcta gestió dels fons públics i la competència lleial entre mercats. La corrupció que hi hagi, evidentment, no permet gestionar els béns públics, perquè si es perden diners pels camins no es tenen suficientment diners per abordar els reptes que tenim ara d'atenció a les zones de la societat més desfavorides. I, evidentment, si hi ha corrupció perquè hi ha conflicte d'interessos, de manera que jo treballo en una empresa que resulta que el meu germà forma part del tribunal que ha de donar una adjudicació de qualsevol contracte tal, potser no hi ha cap mena de cosa obscura, però la sola sospita ja minva la confiança dels ciutadans en les institucions democràtiques i la seva actuació. O sigui que es tracta de ser transparent, però també d'explicar-ho. Una altra. Per què transparència? Com a prioritat a l'actual situació política i econòmica? En el context actual de crisi financera i austeritat pressupostària, emprendre mesures de transparència resulta prioritari. Doncs és el que hem dit. En demanem un esforç molt gran a la societat. Tothom ha d'apretar-se el cinturó i ha de tirar endavant amb l'ajuda de la família com es pugui quan es passen per situacions de crisi econòmica familiar. Llavors, per tant, la transparència, sí, és transparent i es transmet que l'esforç es comença des de dalt cap a baix, hi ha legitimitat per fer aquestes mesures. Sí, es fa igualment bé les coses i resulta que no ho transmets, no hi ha legitimitat per abordar aquestes mesures. De manera que ens ho creiem una mica tot. Primera, complim tots. Segona, ens ho creiem o no anirem endavant, com ja he dit. Els ciutadans reclamen una lluita decidida contra la corrupció, el frau fiscal i financer i el blanqueig de diners. Llavors, una altra vegada estem sobre el mateix. Tant la sospita de que això està passant, que és molt més elevada de la que passa, com el que realment està passant, s'ha de tallar amb la transparència, perquè està provat que això dissuadeix aquest grau de personatges que sempre estaran a la nostra societat, que no tenen valors i no tenen escrúpols, dissuadiran de les seves actuacions en cas que hi hagi una lluita decidida. L'últim informe anticorrupció de la Unió Europea estima que el cost de la corrupció suposa uns 120.000 milions d'euros per l'economia europea, una xifra només lleugerament per sota del pressupost anual de la Unió. Això no pot ser. Canviem. Per què transparència? L'últim informe anticorrupció de la Unió Europea també ha posat de manifest que el 95% dels ciutadans espanyols considera que la corrupció és un fenomen estès. Doncs és el que hem dit. S'ha de lluitar d'alguna manera perquè aquesta percepció, vist l'única manera que tenim ara d'actuar, és ara. Vull referir-me en el tema que avui ens aborda. Evidentment tenim altres maneres, que és agilitar els procediments judicials i donar més recursos, però la manera que ara estem tractant és la transparència. Només un 11% de la població considera que els esforços del govern espanyol per combatre la corrupció són eficaços. Aproximadament un de cada ciutadans europeus, Europa no surt tampoc molt ben parada, considera que es veuen afectats per la corrupció en la seva vida quotidiana. Però Europa ja està lluitant fa molts anys, com veurem a Suècia, des del segle XVIII, amb la transparència. O sigui que ells s'han avançat. Per això nosaltres ara necessitem fer un esforç tan important. A Espanya aquest percentatge s'incrementa perquè passa a ser un 63%. Però per no haver fet mai cap mesura, aquí ho veiem en negreta, els països més foscos, ara estàs tu afectat per la corrupció en la teva vida, econòmicament, perquè no et permetin competir amb les persones que no actuen amb armes netes, perquè hi hagi menys diner públic i no pugui haver-hi ajuda social, doncs veiem que Espanya surt molt mal parada. Ja ho sabem tots perquè hem llegit els diaris i tenim coneixement d'això. El model suec.
Suècia és un referent a Europa, ja ho sabem, amb mesures de transparència. Com la llei de llibertat d'informació i la llei de transparència dels lobbies o grups de pressió. Tot això ho tenen regulat. De tota manera, a Suècia, com que això ja prové, com ara veurem, del segle XVIII i forma part molt de la societat, dels valors de solidaritat i també això torna més ben pensant en relació als altres. Perquè, esclar, penseu que molts dels índexs dels que parlem, torno a insistir, són valoració del ciutadà. Perquè, esclar, si el 95% fos corrupte, potser no podríem ni esmorzar, ni en fi. Però, llavors, Suècia té més credibilitat. No sé què passa ara. És igual. Continuem, això és un aplaudiment al model suec. A veure, pensin que l'any 1766 va sortir aquesta Freedom of the Press Act, o sigui, feia relació, que l'hem posat aquí perquè sembla aquí les taules aquestes de la premsa que tenen aquest aspecte, no?, de pergamí o de document antic, no crec que sigui un pergamí. Llavors ja van començar a regular això i ja pensaven en la llibertat d'informació. Per què? Deien, mirem la premsa. O sigui, del que es tractava és de ja regular la llibertat d'expressió dels mitjans. Llavors, en aquesta norma ja s'establia que les autoritats públiques han de retre comptes de la seva gestió i que tota la informació referent a aquesta ha d'estar a disposició pública. Evidentment, no estava en un portal de transparència com ara, però els ciutadans tenien dret en allà, com en certa manera aquí també està regulat, i demanar qualsevol mena d'informació. En tractar-se d'una norma adreçada especialment als mitjans de comunicació, al DIP de premsa, no? Estableix també que les identitats de les fonts que proveeixen els editors a les agències de notícies i els mitjans de comunicació en general estan protegides. No obstant, segons aquesta norma, la llibertat d'expressió i opinió també comportaria responsabilitat, donat que l'abús de la llibertat d'expressió, o sigui, aquí fixin-se que els hi diu, molt bé, vosaltres tindreu tota la informació, vosaltres podreu publicar-la, però vosaltres sou responsables. Que això, esclar, els mitjans d'informació podran ser responsables si fan un servei esbiaixat tenint a les seves mans la bona la informació, però si no la tenen pots ser menys exigent. I de manera que, donat que l'abús de la llibertat d'expressió pot ser ofensiva, incitant la discriminació o la violència provocant conseqüències negatives per a l'individu o la societat en conjunt. O sigui, un abús a la llibertat d'informació pot produir precisament aquesta manca de credibilitat en les institucions que ens dificulta tant tirar endavant. Llavors, la següent. Veieu, aquí us ho volia posar una mica, aquesta balança, major grau d'informació, mitjans de comunicació més veraços, nosaltres serem més madurs per valorar la informació que tenim, perquè si tenim la informació sobre un judici que ara està desenvolupant-se als nostres tribunals i tenim molta informació, potser s'acabaria amb algunes informacions de mitjans paral·lels que no obeeixen massa la veracitat, no? Increment de la responsabilitat dels mitjans en cas d'informacions esbiaixades. De manera que jo crec que és madurar tota la societat. El model suec. Dic per què el model suec. La llei espanyola i la proposició de norma catalana tenen un munt d'elements basats en la llei sueca, es va posar al dia l'any 2009, però aquesta llei antiga ja hem vist que era molt capdavantera, i tenen un munt de mesures basades en el model suec. Publicació d'informació pressupostària. El senyor Entrena
els hi ha explicat clarament que s'ha de publicar en el portal de la transparència, segons la llei espanyola, també segons la llei catalana, tots els diferents departaments, on quin pressupost tenen, on inverteixen els diners, els ajuntaments igualment, participació ciutadana en el control de l'acció de govern. Primera, podem tenir accés a la informació demanant i tenint una resposta en un determinat període de temps curt. I segona, amb la mesura d'iniciativa ciutadana, que les lleis també afavoreixen que hi hagin consultes en relació a veure si aquí es fa una plaça pública, o que per, inclús en el portal de la transparència hi ha la possibilitat d'enviar suggerències a l'administració. Escolti'm, si vostès fessin una línia d'autobusos, no ho sé, qualsevol cosa, també hi ha una interacció entre funcionaris públics, alts càrrecs, els governants i els ciutadans. Codis de conducta pel funcionari públic. És el que anomenem bon govern. Tant la llei espanyola com la llei catalana estableix cada un dels requisits que considera fonamental. És molt interessant el tema conflicte d'interessos, com els hi deia. Perquè, a veure, hi ha societats com ara l'americana, que aquí tots estem una mica sota sospita. Per què? Perquè no hem sigut transparents, perquè tenim una gran recessió econòmica, per moltes històries. Llavors, hi ha societats com l'americana que diuen, escolta'm, molt bé, un exemple que recordo que va fer la senyora Ley, que hi ha companys aquí de l'oficina antifrau, quan va venir a donar una conferència precisament a l'oficina antifrau. Va dir, a veure, en un poble petit dels Estats Units, resulta que havien de comprar un vehicle per fer funcions, no sé si de càrrega, per jardineria o algun servei públic. Llavors va resultar que l'alcalde tenia una concessionària petitona, tal que venia aquest automòbil. Va fer la millor oferta i es va comprar aquest automòbil a la companyia de l'alcalde. Aquí això seria inconcebible, perquè aquí ja, és que ja està prohibit, ja no es pot actuar d'aquesta manera. Doncs llavors el model suec parteix una mica, o sigui, el conflicte d'interès provoca que si una persona propera, en aquest cas molt propera a l'administració, contracta o rep algun podem dir avantatge econòmic, per mínim que sigui, doncs no pot, o sigui, ha d'estar sancionat, ja separat del càrrec o tal, o hi ha d'haver un procediment penal en el cas que es detectessin altres anomalies de caràcter il·lícit. Però, en tot cas, vull dir-los que aquest codi de conducta del funcionari públic, com més credibilitat hi hagi i més obertura, amb més, o sigui, més ampli pot ser aquest marge d'actuació. Marc legal que criminalitza, un poder judicial eficient i independent. D'això ja en parlarem més endavant, perquè forma part de les mesures que per part de la presidència de la Generalitat i per part del Parlament es consideren de gran interès precisament per la regeneració democràtica, perquè hi hagi més credibilitat, perquè es tregui la part de l'administració que pugui estar contaminada i perquè es tiri el país endavant. Aquí diem casos d'èxit. Singapur, model top-down. Què passa? A veure, m'he saltat algunes coses, però així no em faré tan passada. A veure, resulta que hi ha països, com hem dit, com els països a nivell europeu, que ja partien d'un alt grau de credibilitat, d'un alt grau de transparència, i van optar pel sistema que jo diria de baix cap a dalt, bottom, que no queda gaire bé, però així he vist que ho escrivien. Llavors, de baix cap a dalt, què vol dir? Que les mesures de transparència i accés a la informació van ser prioritàries, ja ho hem dit. Llibertat d'informació, llibertat d'expressió, que el ciutadà tingués accés als ajuntaments, a la política pública, drets humans, principis, valors i solidaritat. O sigui,
des de les escoles, això ja és una cosa de fa molt temps, es transmetia aquesta prioritat dels valors, de preocupar-te del company de taula, vull dir de pupitre, que es deia abans, i de solidaritat. No pensar únicament en un individualisme que jo crec que hem primat molt en la societat dels nostres dies. I llavors, educació, valors i defensa. Per tant, aquí es va començar per baix, que tota la societat tingui aquests valors i que aquests valors vagin pujant cap a dalt. Singapur partia d'un model, o sigui, tenia una situació desastrosa. Tenia un índex de corrupció alt i un índex de valoració de la corrupció per part del ciutadà, de percepció encara més elevat. Llavors, què va fer Singapur? Va fer-ho al revés. Va fer-ho al revés i va dir, jo ho faré de dalt cap a baix. Enduriment del marc legal contra la corrupció. O sigui, evidentment, una persona que ha fet una activitat il·lícita ha de pagar per la seva activitat i això ha de ser un judici que no pot durar els períodes de temps que dura en el nostre país. Transformació dels funcionaris públics i també dels càrrecs governamentals en un cos professional de primera classe. A veure, això no vol dir que les persones que desenvolupin càrrecs públics, ja el govern, ja els ajuntaments, ja funcionaris públics, hagin de ser menys privilegiades o, com es diu ara, persones d'altes capacitats. Vol dir que han de ser persones professionals, honestes i que, no sé, a Suècia, per exemple, tenen els pobles petits uns alcaldes que són una espècie de gestors. Llavors, que portin bé la comptabilitat i, si no fan bé la feina, és molt més fàcil dir, escolti'm, vostè no està preparat. Doncs llavors, a Singapur van anar a les millors universitats, o les millors, o totes les universitats, i van dir, escolti'm, aquí ser civil servant, a ser funcionari, no és una vergonya, és una cosa molt bonica. A ser polític no és una vergonya, és una cosa molt bonica. Has de tirar el teu país endavant o posar el teu gra de sorra. I van fer tot aquest moviment i han pujat a l'índex, baixat, millor dit, a l'índex de credibilitat, han pujat moltíssim. Ja han posat molts diners i en l'índex de corrupció han baixat i, per tant, ha fet una tasca en aquest sentit. Aquí jo crec que, tal com estem, potser hauríem de fer un mix, una mica una barreja, perquè com que tenim una mica complicat, que la situació econòmica no és molt buiant, però a poc tots implicar-nos, tots som agents actius, implicar-nos en els nostres fills. No podem anar tot el dia amb el discurs tots som uns xoriços, ja som i ja ens impliquem tots, tothom està posat en la mateixa història, perquè llavors els nostres fills ni ningú no es voldrà posar en política, ni voldran ser funcionaris, ni voldran ser jutges, ni voldran, al final, entren en aquesta espècie d'anòmia que es diu ara, vull dir, que vist que ho utilitzen quan es valora aquest grau de decepció, que escoltem, doncs apaguem i dediquem-nos a una altra cosa, fem un altre tipus de societat. Però si nosaltres tot el dia, l'altre dia estava llegint un article a La Vanguardia, que em va cridar, no, això no venia al cas, però al final m'ho apunto tot i després improviso, un article a La Vanguardia, que no sé si van tenir oportunitat de llegir-lo, que tractava d'aquests agents antirumors, que s'ha arribat a la necessitat d'especialitzar-se en, com que tenim unes frases estereotipades que impedeixen tirar endavant. A veure, és que me'n recordo que posava uns exemples, no sé quines persones de països estrangers tots van a fer la compra als supermercats dels pobles i això ho paga tot l'Ajuntament, un rumor d'aquests. L'altre, això, tots els polítics són uns tals, tots els jutges estem venuts i l'únic que ens interessa és que els polítics siguin absolts i que allò duri 25 anys i que no haguem de posar sentències condemnatòries. Tots els funcionaris no treballen gens, van a passeig i l'únic que fan és demanar documents i més documents per complicar-nos i no tenir la informació. Llavors s'han creat unes persones que intenten introduir-se en la societat
i anar destruint aquests rumors, donant força, però ja és el colmo que necessitem especialistes que facin això. Potser serà hora que ho comencem a fer nosaltres. Ja passem a la següent. A veure. Què tenim aquí? Bueno, organitzacions no governamentals, això durant els últims anys han sorgit diversos moviments i organitzacions amb l'objectiu de promoure la transparència en l'àmbit polític. A veure, aquestes organitzacions, sobretot a nivell internacional i a nivell, evidentment, intern, tenen molt d'interès perquè, a veure, també ens obliguen a posar-nos les piles. Si ens diuen, a veure, la comunitat europea ens renya amb moltes coses, doncs ara ens renyen en dir, escolteu, a veure, què esteu fent? Per què traieu aquesta nota tan baixa? Doncs poseu-vos les piles, sigueu transparents, eduqueu, comenceu per les escoles i que tingueu un índex de corrupció i una percepció de l'índex de corrupció molt més baix del que teniu. Aquí parlem del Transparency International, que cada any fa una valoració i publica informes indicadors sobre corrupció i transparència en països d'arreu del món. Nosaltres tenim molts deures per fer, per tant, jo per això els dic que cada un des dels nostres llocs de treball intentem, ja ho sé que és dur i és desagradable, i en fi, però intentem, doncs, com que no tenim res per amagar, posar-nos les piles i demostrar-ho. A veure la següent. A veure, els últims informes de Transparència Internacional posen de relleu que l'administració espanyola, ja ho hem dit, no, tampoc no us vull deprimir, precisament el meu missatge vol ser optimista i em surt això, aquesta PowerPoint que vam estar fent. No, aquest PowerPoint, vull dir que és obra meva, però em tira per terra els meus ànims. Llavors, aquí tenim que els hi poso les pitch, les paraules del president de la Generalitat en exposar el perquè de la transparència, el perquè d'aquesta llei, que és una de les fites del govern, i és les irregularitats, el frau i la corrupció que creen alarma social. Aquí els hi voldria, jo crec que precisament el que es va dir aquell dia al Parlament va ser molt interessant, i el que passa que a vegades tampoc tots tenim temps d'estudiar-nos, tots estem prou enfeinats, però precisament va recollir el que els països capdavanters en matèria de transparència i interès en eliminar la corrupció, es van dir unes paraules que jo crec que són molt, molt interessants. El president va dir que s'havien reunit, que es van reunir els principals operadors jurídics en aquesta matèria, perquè, en fi, hi havia la presidència del Parlament també, però tenim o sigui, l'oficina antifrau, no sé si els tinguen a l'altre, sí, la presidència del TSJ, o sigui, el tribunal que hi he estat treballant durant 15 anys, que el president, evidentment, és una persona que porta molts més anys treballant en dret penal i veient tots aquests casos, veient els problemes que se susciten cada dia, perquè el far trail aquest que no existeix, que s'allarguen massa els procediments, el síndic de greuges, la sindicatura de comptes, la direcció de l'oficina antifrau, i es van confeccionar aquestes 51 propostes i reflexions del president de la Generalitat, consensuades amb aquests organismes, en matèria de transparència i regeneració democràtica. Aquestes propostes, jo els hi pregaria que es fessin una ullada i que es llegissin quan es deprimissin a l'hora de complir les exigències de la norma, doncs que es llegissin el perquè d'aquest grau d'exigència i també aquestes propostes que em sembla que estan a nivell, a un alt nivell, que ens podem estar a l'altura de Suècia o qualsevol altra nació ambiciosa en l'àmbit que ara estic tractant. L'alarma social. L'alarma social és un dels temes que inspira més, un dels problemes que inspira més aquestes mesures. Davant del frau, la corrupció. Perquè això està afectant els fonaments de la recuperació econòmica i de la reactivació. Es pot afectar la cohesió social. A veure, si nosaltres estem pensant
que evidentment, que com dic, n'hi ha un sector, però que hi ha un sector molt més ample de persones que viuen del blanqueig de diners, d'explotar negocis totalment il·lícits, de pagar suborns a altres personatges i tal, no tenim la societat es fractura. Uns són els que estan a la banda dels poderosos i que, per tant, tots ells estan teòricament implicats en aquests, en aquestes xacres, i els altres estan decebuts i necessiten una resposta. Llavors, per tant, de què es tracta? De fomentar les bones pràctiques i de lluitar contra aquestes irregularitats, tant amb armes de mitjans de justícia, com policia, com donant més, invertint més diners per a la investigació. Per tant, aquí la presidència de la Generalitat es va centrar precisament en la llei de transparència i en la llei electoral. I també es va insistir molt en pedagogia. Això s'haurà de tractar. El sector de l'educació té una gran valoració, encara que evidentment sempre hi ha crítiques i tendim a ser un país que sempre ens tirem les pedres al propi teulat. Llavors el sector de l'educació té un nivell de valoració que mereix ser aplaudit. Llavors, penso que se'ls hi pot demanar, que estic segura, que respondran, doncs, que s'actuï, com s'estan fent en molts altres països, donant pedagogia en relació a això. I, precisament, exigint que cada un de nosaltres siguem responsables, que valorem els altres tal com exigim, en la mateixa exigència que ens valorem a nosaltres, o sigui, que ens valorem tal com valorem els altres, i que expliquem el que és transparència i el que és corrupció, per tal de que quan aquestes persones vagin, si són molt joves, vagin siguent adults, o aquestes persones a la universitat, puguin decidir entrar en la vida política o en la vida pública. A veure, transparents i publicitat activa. Això ja s'ha vist suficientment, que estigui tot publicat. A veure. Per tal d'assolir aquests objectius, es van subdividir, el govern va subdividir els seus àmbits d'actuació en 6 grans eixos. El primer, com hem dit, és la transparència. S'ha dit i s'ha repetit que tota l'organització de l'Estat, de les pressupostos, la gestió administrativa, els programes de futur, o sigui, si l'any vinent es vol actuar, que això serà difícil, perquè l'administració a vegades, vostès que són subjectes actius, a vegades necessita un marge de llibertat o de temps per actuar. I aquí es demana una publicitat, una transparència permanent i actualitzada en la majoria dels supòsits. De manera que quasi, com quan es diu programes, hauràs de preveure què vols invertir l'any que ve el teu ajuntament, que ja s'ha de fer amb els pressupostos, però vull dir inclús pensant en quins seran els teus objectius. I això, aquesta és la primera mesura, transparència a l'accés i al bon govern. El segon eix, la contractació pública. Vegeu que el que es va dir és ni més ni menys el que ha recollit la llei estatal i el que recollirà la nostra llei que està al Parlament i que ara hem d'esperar que s'acabin de perfilar unes quantes coses que estan en debat, però que després, si tenen la paciència de suportar-nos un altre dia, potser un altre dia parlarem ja de la llei quan estigui en vigor o quan ja estigui publicada. La contractació pública, per tal que es garanteixi un marc comú de relacions en ple respecte a les peculiaritats del règim estatutari i laboral. Això es refereix, evidentment, a les persones que es contracten, ja siguin funcionaris, ja siguin càrrecs de confiança, ja siguin personal contractat, s'asseguri un sistema d'accés basat exclusivament en els principis de mèrit i capacitat, de manera que les persones puguin o sigui, posar el seu currículum a l'abast públic, o que, si no es considera, perquè aquí ha sortit un moment que m'ha semblat una cosa molt interessant, quan hi ha hagut una intervenció dient que, clar, el que un ajuntament ajudi a una família necessitada
o pagui la guarderia dels nanos i tal, en la transparència sempre ens trobarem en un problema. O sigui, la intimitat, el dret a la intimitat personal o les dades protegides, que poden ser ja efectes més nacionals, estatals, o el que sigui, siguin dades que són per la seguretat o els secrets oficials. I llavors hi ha països que opten per tenir una transparència, el que es pugui publicar, o sigui, el que l'Ajuntament destina a ajudar famílies en unes situacions econòmiques molt precàries, a persones grans que estan, no tenen família i que viuen també en unes condicions... Això es publica, la xifra, i després, o les subvencions amb alguna història que afecti la intimitat personal. I després hi ha una part reservada que està a disposició precisament de quan hi hagi una investigació judicial. Llavors, la part que no pugui afectar, si dius, escolta, jo és que m'he gastat no sé quan per donar, ajudar, no sé, amb llet infantil, en pagar les guarderies de dels nanos que pertanyen a famílies amb situacions econòmiques nefastes. I llavors aquí es detecta que hi pot haver un frau, llavors hi ha una part reservada que es pot... Vull dir que jo crec que una vegada tinguem la llei en funcionament, ara ja s'ha fet molt amb el portal de la transparència, que molts de vostès suposo que ja hi han accedit i veuen que ja hi ha molta cosa, però és qüestió de que se'ns aniran acudint les solucions, sobretot en sentit comú i bona voluntat, per anar-la desenvolupant al llarg del temps. Després, doncs, això... Bé, veig que l'Albert ja té prou de contractació. Doncs, l'únic... Res, diu una mica més de contractació. Consolidar la plataforma de contractació pública de manera que qualsevol persona es pugui informar de tot el que... O sigui, tant de les licitacions que han sortit, de aquí el procediment d'adjudicació, a qui ja ha estat adjudicat, tenir un registre en el qual hi hagin totes les dades d'adjudicacions que ha fet l'administració. Administració de Justícia. Bé, aquí, ara ve quan... A veure, és un tema complicat. És un tema complicat perquè venim d'una etapa, o sigui, ja, clar, ja han passat uns quants anys, però sembla que era ahir. Evidentment, veníem d'una dictadura, veníem d'una etapa que els drets personals i fonamentals es considerava que mereixien una gran protecció. Llavors, teníem una llei de procediment penal que regula tots els tràmits, vostès si són més administrativistes, tots els tràmits fins a arribar a la sentència absolutòria o condemnatòria, que té 100 anys. Encara la tenim vigent. És el que estem aplicant als jutges. Jo ara soc jutge en serveis especials, però és el que aplicava fa 2 mesos. O sigui, una llei de fa 100 anys. Llavors, tenim un Tribunal Constitucional que, evidentment, després d'una època menys garantista, el que va fer és fer una balança de protecció cap a l'imputat. O sigui, clar, això és una balança. Tens la víctima, tens l'imputat, tens la societat que vol una resposta social i tens els mitjans amb els que comptes. Llavors, el Tribunal Constitucional què va haver de fer? Donar molta protecció a les persones imputades, evidentment, perquè per condemnar una persona, poca broma. Vull dir, has de tenir proves fefaents. Si tens un mínim de dubte, això ho hem de pensar. A vegades diem, ha passat això, i surt als mitjans de comunicació la informació que tenim en aquells moments. Anem a per totes. Jo recordo un cas que va passar fa molts anys, al principi que començava la meva carrera professional. No puc dir el cas, perquè encara que ja està jutjat i sentenciat, afecta persones que estaven en aquells moments afectades, estaven implicades en aquest cas. Jo recordo, va tenir una gran ressonància mediàtica. Llavors, es van detenir unes persones, 3 persones en concret, i van anar a la presó, i llavors és que, davant de l'audiència, es va formar
una manifestació. Era, hi havia un tema molt, o sigui, afectava la vida o la llibertat, afectava temes molt punyents. Hi va haver una manifestació a les portes de la seu judicial que tothom demanava, perquè llavors van ser deixats en llibertat. És que parlo d'una cosa que m'ha sortit ara. Van ser deixats en llibertat perquè les proves no semblaven massa fefaents per tenir aquella persona a la presó. I llavors hi va haver una manifestació, van passar una sèrie de circumstàncies, va semblar que la justícia, evidentment, no servia per res, que era prou àgil. Llavors aquelles persones, al cap de poc temps, van sortir els verdaders autors. Aquelles persones, sí, van ser condemnats, però per una cosa mínima, o sigui, per no, com encobridors, com una cosa, una pena mínima se'ls va posar. Doncs llavors també pensem que si en aquells moments haguéssim agafat i haguéssim procedit ja a fer la justícia manu militari, allà mateix gairebé tirant pedres en aquells personatges o aquelles persones, perdoneu, o perdonin, o haguéssim sigut menys estrictes en declarar la presó, llavors allò també és un greu problema de consciència i crec que cap societat avançada es pot permetre. Per tant, aquest és un altre, o sigui, que hem de pensar en els drets individuals també que s'estan analitzant. I llavors les garanties que tenim, jo penso que estan pensats pels innocents i en realitat han d'estar pensats o per procediments més curts, perquè cada cosa es pot recórrer. O sigui, si jo a aquesta persona imputada li retiro el passaport, doncs recorro a l'audiència perquè m'han retirat el passaport. Jo a aquesta persona imputada o en aquest el deixo en llibertat. Doncs el fiscal recorre la llibertat, tot el procediment queda paralitzat, paralitzat no, però no avança suficientment. Llavors, clar, cada una de les coses són recurribles i quan hi ha grans quantitats de diners en joc, que s'obri han d'haver pericials, persones que estiguin investigant a veure si aquí s'han defraudat 100 milions o 125 o cap, o què ha passat. Llavors, l'única solució que jo crec, i és un canvi de mentalitat absoluta també, o sigui, no hi ha grans culpables, tots ens hem d'implicar, perquè, per exemple, vegem que els països anglosaxons, podríem dir, és que l'expressió no m'agrada massa, perquè no és que no filin tan prim, però van directe a la fita, o sigui, potser no escoltaran els pèrits. Els pèrits que vingui un pèrit allà i ens ha d'explicar si realment aquest senyor ha defraudat 300 milions d'euros, jo què sé, per dir una quantitat importantíssima. Doncs ens presenten unes documentacions enormes que nosaltres ens hem d'estudiar sense tenir unes ajudes. Als tribunals no tenim experts als nostres costats. Escolta'm, busca'm això, busca'm aquí quan s'han anat cap aquí, busca'm quan s'han anat cap allà. A Anglaterra, jo vaig tenir l'oportunitat de fer una estada allà i tampoc vaig veure que tinguessin tants i tants mitjans. Però hi havia una percepció de confiança també en l'administració de justícia, sobretot per l'oralitat i les exigències que havien tingut els jutges i els mateixos advocats i el poble amb la manera d'administrar justícia, que es feia tot oralment i un expert, un pèrit, que vingués allà a explicar, no se li permetia portar un document de 500 folis. Aquell senyor ho explicava allà i ho explicava en 10 minuts o en mitja hora. I després es donava la paraula a l'altre pèrit o expert i també ho explicava en 10 minuts o mitja hora. I si aquest deia que allò valia 100 milions i aquest deia que en valia un, haguessin anat a la presó. Vull dir que tampoc les pericials poden ser com són aquí tan esbiaixades. De manera que jo no vull qualificar, evidentment, a totes les professions. Hi ha persones que actuen d'una manera o d'una altra, però el dret anglosaxó, que va molt més ràpid, és així d'àgil, no va tant al detall i la gran confiança és en l'oralitat. O sigui, les persones, és l'educació, perquè les persones tampoc davant d'un tribunal s'atreveixen a mentir, com els testimonis que moltes vegades veiem. Escolta, que s'equivoquen perquè no saben a vegades si van de part de l'una o de l'altra. O sigui que tot és una cosa de cultura.
Per tant, en justícia jo també voldria dir que ens hauríem d'acostar, primera, modificar la llei de procediment criminal. Procediments ràpids, no tantes possibilitats d'apel·lar cada cosa. Més valor a la immediació, més valor, més credibilitat, sempre ens falta el mateix, perquè si som tots allà, si hi ha el jutge, si hi ha els advocats, si hi ha els experts, si hi ha l'assistent social, si hi ha els metges forenses, tots junts en un judici, i tots ens estem jugant allà les nostres carreres, perquè no només el pèrit se n'anirà a la presó, també anirà al jutge si fa una cosa, una mala feta, o hi anirà una altra. Si ho fem d'aquesta manera, poder els judicis podrien anar més ràpid, però jo ho explico així, sembla molt bonic, però costa molt arribar aquí. Costa molt perquè és canviar tot el nostre procediment. Llavors, endurir les penes en casos de funcionaris, això sempre és un sistema dissuasori, i sobretot jo insisteixo en aquesta, el fire trial, que un procediment que dura més de 5 anys ja no té sentit. Què més? Què queda? Partits polítics. Això es tracta en la llei de transparència, ja s'ha dit aquí, suposa que els ciutadans tinguin coneixement de la gestió econòmica dels recursos del partit, dels partits polítics. Pensem que és molt millor que sigui tot transparent, que no que hi hagin les coses que es poden fer d'amagat, sempre tendeixen a produir més suspicàcies i més possibilitats d'actuar irregularment. De manera que el que es decideixi, que jo crec que això és una decisió política, la manera de gestionar el patrimoni i tal, si hi ha d'haver una transparència total, llavors pensem que aquesta transparència aniria en benefici de tots els partits i que se sàpiga que han gastat amb les campanyes, que hi hagi la possibilitat que els ciutadans siguin coneixedors d'això, que crec que això augmentaria molt la credibilitat dels nostres governants i de les persones que tenen també ganes, que per mi són molt legítimes, de ser subjectes actius en la política. En les esmentades mesures de transparència i regeneració també és el compliment efectiu de la llei de finançament dels partits polítics i el control. Això es va exposar en aquestes mesures aprovades per la presidència de la Generalitat, que és la que ha produït el desenvolupament de la norma. Queda alguna cosa encara? Òrgans de control, s'està treballant molt amb això. Tenim tots aquests òrgans que, com vostès saben, perquè alguns els hi afectaran a vostès, la Sindicatura de Comptes, l'Oficina Antifrau, la Sindicatura de Greuges, organismes que estan molt ben, estan dotats dels mitjans econòmics, molt ben dotats, no puc dir-ho, perquè però estan dotats amb els recursos suficients que permeten les circumstàncies econòmiques actuals, i estan representats per persones públiques amb els coneixements suficients i amb ganes de fer la feina ben feta i de que es doni compliment a la llei de transparència. De manera que això és una altra de les maneres d'assolir aquest grau de transparència tan elevat que ens exigirà, que ens exigeix la llei espanyola o que exigeix la llei espanyola i que ens exigirà molt aviat la nostra. I llavors la regeneració democràtica. Això és el tema en el qual he insistit tant. Els diferents nivells educatius de matèries i continguts ètics de valors i contra la corrupció. O sigui que a l'escola hem d'introduir això. Ho hem d'introduir a les nostres cases. No podem, no poden, els nostres fills no poden estar escoltant aquests comentaris de tots som iguals o tots són iguals, de que això, que aquests no serveixen per res, no cal anar a votar, en fi, jo crec que si ho dius ho has de dir explicant per què no vaig a votar, perquè tal, no es presenta ningú, però és que amb això estem afavorint que ells tampoc vulguin formar part mai del sistema i que no tinguin forces per lluitar ni desenvolupant una professió ni obrint una petita empresa que es pot tornar en gran o la poden haver de tancar i llavors lluitar obrint una botiga o el que sigui. No podem donar
aquesta imatge als nostres fills i als joves de la nostra societat. I a l'escola s'ha d'introduir d'alguna manera aquests valors i la responsabilitat també de les opinions i valoracions públiques que fem. Construir un compromís actiu de la societat és això. O sigui, que tota la societat ens hi hem d'implicar. No són els altres els dolents, perquè a vegades aquest grau de tolerància... Escolta'm, és que tots ho fan. És que, a veure, això... Oh, aquests han defraudat impostos, però és que jo, si puc, això no ho declaro. Doncs no. Aquí estem tots implicats. Tots hem de tenir un paper actiu. Encetar un debat sobre el paper dels mitjans de comunicació que abordi la conciliació del dret a la informació amb el respecte del secret sumarial de la presumpció d'innocència. Aquí és una mica aquest exemple que us he explicat. Dret a la informació. Clar, a vegades els mitjans de comunicació fan un gran paper i fan una gran tasca conduïda a la transparència. Però a vegades pensem, ostres, estem seguint per la televisió, sobretot en segons quins programes, persones subjectes a un imputades, subjectes a un procediment sumarial, no sé, casos d'aquests que han hagut tan mediàtics de nanos desapareguts i tal, i dius, ostres, posa't un moment també el paper de l'imputat. Clar, teòricament no, tots tenim dret a tenir un judici just, tots tenim dret a quan entrem en una sala de justícia tothom pensi, a veure, vinc a escoltar aquí quantes proves hi ha en aquest senyor contra aquesta persona o aquestes persones. Segons les proves que surtin, dictaran una sentència absolutòria o condemnatòria. Hi ha supòsits que realment jo estaria molt espantada si hagués de sentar-me a la cadira dels imputats, senyalo cap aquí, perquè és un defecte professional. Però vull dir, però canviar de banda en segons quins casos, perquè realment després d'uns judicis paral·lels tan importants, per tant, s'ha d'anar molt en compte això. I per tant, hem d'exigir la presumpció d'innocència fins al final. Hem de tenir judicis ràpids, però si volem ser seriosos hauríem d'exigir la presumpció d'innocència, hem d'anar de pressa. Podríem exigir un any, dos anys, el que vostès vulguin, ens posem les piles i disposats a fer-ho. Però, mentretant, hem de exigir aquesta presumpció d'innocència. I llavors, no sé, volia acabar, ja sé que m'he fet una mica llarga, perdonin de no haver seguit estrictament el guió, sinó que volia ser molt més concisa. I, en canvi, m'han sortit exemples i he parlat una mica més de manera improvisada, però no voldria acabar també de fer un exemple també una mica improvisat, perquè me l'he llegit no fa massa, d'una prova que es va fer en un país que també té una valoració bastant dolenta, més dolenta que nosaltres, inclús en percepció de la corrupció. I llavors es va presentar a les universitats, es va presentar als instituts, no era un cas real, però podia tenir, s'assemblava i tenia versemblança amb un cas real que, en fi, hi havia una persona que havia de jove, no era massa gran, tal com s'explicava allà, havia militat en un partit polític i llavors s'havia apartat d'aquest partit perquè, en fi, perquè no li semblava interessant, perquè no compartia els camins que seguia, perquè la ideologia no li acabava de convèncer, pel que sigui. I llavors aquesta persona tenia responsabilitat en una espècie, era un país diferent del nostre, en una responsabilitat en un barri d'una gran ciutat, i aquest barri tenia un problema, que hi havia hagut un increment de natalitat, hi havia hagut un increment en l'immigració, i hi havia un problema econòmic important. Hi havia persones d'edat avançada amb pocs recursos econòmics, i joves al carrer i tal. I aquesta zona d'aquesta gran ciutat demanava una espècie del que aquí seria un CAP, una àrea bàsica d'atenció, perquè resulta que l'hospital quedava, és una ciutat molt extensa i quedava molt lluny d'aquesta zona, no? L'hospital. Llavors, una persona que havia estat amb ell quan ell era jove, més jove, en aquest partit polític,
que tenía un càrrec governamental, es posa en contacte amb aquest senyor, amb aquest noi, i li diu, mira, escolta'm, jo apretaré, sé que això teniu aquesta necessitat, jo apretaré com sigui, perquè això sigui una prioritat al govern, però tu, feu vosaltres, que teniu una representació d'aquesta municipalitat, d'aquesta porció de la municipalitat, feu vosaltres un projecte doncs, que sigui més elevat del que realment serà. I llavors, jo, evidentment, es quedarà una comissió, aquest senyor, que va intervenir, i tindreu, et garanteixo que això ho tindrem aviat. I llavors, aquesta persona li diu adeu, o no vol saber res amb això, se'n va a casa seva, i pensa, a veure, si jo no faig res, aquest anirà amb una altra persona i potser li proposarà això i es farà, o es farà una actuació que no és tan important com la que s'hauria de fer en aquesta zona, en aquest barri al que jo pertany. Si jo el denuncio, no l'he gravat, no tinc cap manera de fer res. A més, el que em pot passar és que aquest senyor té influències, tal i qual, i encara perdré la feina o potser en aquell context d'aquell país m'agrediran i puc tenir encara problemes més greus. I llavors allà es feia com una avaluació del que havien respost, o sigui, una vegada plantejat el problema, la conclusió era una avaluació del que podia haver fet aquella persona. O sigui, aquella persona podia haver optat i es deia no fer res, entre cometes, no fer res, per tant, no beneficiava, entre cometes, i això és una reflexió que he llegit i no beneficiava, no es feia aquesta àrea bàsica al seu territori tan necessitat i tampoc no incidia en corrupció. Podia dir que sí, per tant, deia que sí a la corrupció de l'altre senyor i es feia l'àrea bàsica i ell, en principi, no havia rebut diners. Ara, la seva conducta, evidentment, en principi s'hauria de qualificar com il·lícita o anar més enllà i quedar-se a demanar també una participació per ell. No? Hi havia tres, hi havia una altra possibilitat que era també que no s'obria el centre, però no hi havia possibilitats de complir els seus objectius. Aquest exemple, evidentment, és totalment, ara em sortia una paraula, rebutjable, és una cosa menyspreable, però d'alguna manera posava a la taula que aquella persona es trobava amb allò i, per tant, tots hem de tenir molt clar on comença la línia de la corrupció i a ser tan exigents com hem de ser amb els altres, tan exigents amb nosaltres mateixos. I res més, i perdoneu que us hagi robat aquest temps. Moltes gràcies, Núria. Ha estat molt interessant. I ara farem un torn de paraules i començarà el senyor Entrena, que vol fer una pregunta. Gràcies. En primer lloc vull agrair els elogis que has fet públicament, que sens dubte són merescuts, i ha quedat palès que l'ordre de les intervencions era adequat perquè jo he estat el telonero i tu has estat la conferència més interessant. Dit això, aprofitant la doble condició de directora responsable d'aquest projecte d'implementació de la transparència en l'administració de la Generalitat, però també la d'una magistrada, ara en serveis especials, molt destacada i molt important en aquest país. I com estàs en serveis especials et puc dir algunes coses. Clar, a mi m'amoïna des de la meva, sobretot, tasca professional. Tu posaves un exemple abans d'un, sense concretar, però d'un cas que havia donat molta expectació i que aquelles persones que havien estat imputades al final han acabat amb una pena molt petita. La trista realitat és que estem trobant cada cop més molts procediments en què hi ha molt ressò mediàtic, hi ha grandíssim desenvolupament processal, hi ha molts imputats i molts acaben en no res. I acaben en no res perquè no hi ha res. I això especialment s'està sent palès, insisteixo, per la meva experiència pròpia, moltes vegades en temes de
administracions, actuacions de càrrecs públics i de delictes urbanístics. Ara ja tot està sota sospita, qualsevol irregularitat es deriva directament al jutge d'instrucció. Jo ja dic que haurien de fer un canal directament del Tribunal Superior de Justícia al jutge d'instrucció, perquè tot el que sigui una nul·litat de l'article 62 suposadament és una infracció molt greu i no veig perquè uns van i altres no. Bé, i la realitat és que ens estem trobant en casos en què tenim una pràctica que evidentment, com tu deies, venim d'una legislació molt garantista de l'imputat, però jo crec que no és tant que també la conformació de la norma com l'aplicació d'aquesta norma. Especialment en aquest país on no tenim la figura del testimoni assistit, com hi ha en altres països, hi ha una pràctica, per mi, massa estesa o no sempre justificada dels jutges instructors de que immediatament que hi ha una acusació contra una persona se li declara imputat, suposadament per tenir més garanties, perquè pugui anar amb advocat, perquè pugui anar a contestar, perquè prengui coneixement de tot allò que era el procediment. Jo, si ara agafo això a la directora i m'agafo o no agafo aquest mòbil, però ella surt d'aquí i diu que jo li he fet un delicte de furt d'aquest telèfon, a mi l'endemà em trucaran com a imputat en un jutjat, molt probablement, encara que no sigui veritat. Jo, davant d'això, jo proposava algunes qüestions. Una, home, hi ha un filtre que és important i que no sempre, malauradament, jo crec que és el menys habitual, es fa, que és, home, un filtre respecte a l'admissió de querelles. La veritat és que ens estem trobant moltes vegades que arriba a tot. O sigui, qualsevol querella, sigui justificada o no justificada, tingui rigor o no, sigui fins i tot delictiva o no, s'admet a tràmit. També, i sóc conscient, perquè hi ha molta feina pels jutges, molta acumulació, i el jutge no sempre es mira les coses abans que s'inconen les diligències prèvies. Segons, home, hi ha una altra pràctica possible que no sempre es fa, ans al contrari, que és, home, abans de citar una persona com a imputada, home, que vingui el denunciant, que vinguin els testimonis, practiquem diligències, i amb això fem un pas tan important. Per què? Perquè la declaració d'imputat, a hores d'ara, el que està comportant és la ruïna per moltes carreres polítiques i professionals, de funcionaris de càrrecs electes, sense justificació encara que després acabi amb una exoneració total. Home, i la tercera, fora, home, ja que és molt fàcil imputar, que sigui fàcil desimputar, perquè la pràctica de molts tribunals, no de la, i també ho haig de dir, no és la meva experiència, quan he intervingut un procediment que tenia la Núria Bassols, que és molt curosa en aquests temes, hi ha molts jutges, sobretot en macroprocediments, que la dinàmica és molt fàcil entrar, i ja veurem quan acabi tot això dintre d'un any, dos anys o de tres anys, a qui deixo fora i a qui deixo dintre. Per tant, jo crec que de la mateixa manera que amb una certa facilitat s'imputa a les persones, suposadament perquè es pugui defensar, home, en el moment en què s'acrediti que no hi ha indicis de delicte, doncs que quedin fora, perquè el mal que es pot fer en aquest sentit és molt, molt important. Perdó per l'assalt, però m'agradaria saber una mica l'experiència i la visió d'una magistrada sobre aquest tema. Moltes gràcies. Sí, moltes gràcies i gràcies per la pregunta també. A veure, és clar, aquí hi ha un tema que cada cas és diferent i tots tenim les nostres carreres, les nostres vides, les nostres feines o les nostres situacions particulars. Llavors, la justícia teòricament és cega i evidentment ha de ser igual per tothom. Però llavors, en això que de la figura de l'imputat, perquè sembla que els jutges admeten totes les querelles i imputen a moltes persones en cada querella, jo crec que té una explicació, perquè la figura de l'imputat realment no tenia tècnicament la càrrega negativa, la valoració tan negativa que té en l'actualitat. En l'actualitat gairebé imputat igual a culpable. No veníem d'això, perquè quan al principi de la meva carrera, per exemple, que tractàvem temes, era tot tan diferent que jo penso, algunes coses que hauries fet pensarien que són com delictives, perquè les garanties, o sigui, em recordo que ens portaven en caps de partit, ens portaven nanos que havien robat bicicletes o motos o no sé què, i en aquell temps els dèiem, escolta, mira,
ja has repetit això, quedes aquest cap de setmana als calabossos municipals i dilluns te'n vas i sobretot no hi tornis. Doncs això, com que ha prescrit, ho puc dir, senyor advocat, perquè, clar, realment la presó preventiva no té la funció de condemna, no té la funció d'aquell nano. Jo és que li feia una espècie, com que sabia que no aniria a la presó per allò, i allò no quedava malament en aquella època. O sigui que tot té èpoques i tal. I ja l'havia condemnat, perquè li deia, com que segurament l'havia robat ell, però, esclar, per aquell noi, com per aquell noi, aquell cap de setmana ja tornava a venir l'altre cap de setmana, i deia, oh, no, pues déjeme salir el domingo, deixa'm tal... Doncs imagineu-vos, ara que parlem, imagineu-vos, esclar, això no pot ser, aquest noi no era un condemnat, però era com si una mare la molestés o aquella noia, no? Llavors, per tant, tot té les seves situacions i les seves conseqüències. I, en canvi, si tu, llavors, molt bé, tu tens altres casos, tens casos de robatoris en aquell temps, que hi havia moltes robatoris amb mà armada, hi havia les escopetes retallades, anaven als bancs, ara, en fi, això ja no és tan habitual. No, els delictes, no, em reservo alguna opinió. Molt bé, aquests delictes que hi havia en aquella època, resulta que tu, si imputaves a una persona, no hi havia el grau de... O sigui, molt bé, aquests els reconeixem, roda de presos, m'han atracat aquests, els testimonis nerviosos, perquè no els hi agradava haver de reconèixer aquelles persones i tal. Llavors, aquelles persones es passaven a ser imputades d'haver atracat un banc. Les normalment tenien antecedents, per desgràcia. És clar que són iguals que qualsevol altra persona de la societat, però les conseqüències no són les mateixes que per una persona... podríem dir, més o menys integrada en la societat. Clar, si aquesta persona a sobre és una persona pública, tant és que sigui un cantant d'òpera, de jazz, un cantant d'aquests moderns, no sé, aquí de música... d'aquests moderns, que clar, doncs també la repercussió que té per ell el ser imputat, ara no els faré riure més, ja. Ara va en sèrio. Doncs, a veure, la repercussió que té per aquesta persona és molt més elevada que en una altra. Llavors, quan hi ha indicis, el jutge considera que és més garantista, com ha dit molt bé el senyor Entrena aquí en posició de lletrat, és molt més garantista citar-lo a declarar com a imputat. Perquè si el cites a declarar com a imputat, ara parlem de persones públiques, polítics, actors, el que sigui, vostès que poden estar treballant a qualsevol organisme de la Generalitat o d'ajuntaments o en fi, independents, el que sigui, doncs és una xacra. A veure, el fet de ser imputat és una xacra, però esclar, tens advocat. Nosaltres quan pensàvem amb el presumpte violador, amb el presumpte assassí, amb el presumpte atracador, donem-li caràcter d'imputat, perquè ens ho demanaven. Senyoria, jo vull un lletrat, jo no vull declarar aquí jo sol. Llavors, si es tendeix a imputar com a mesura de protecció. Ara imaginem-nos, com que no tenim la figura de la rehabilitació de l'imputat innocent, i a sobre tenim una figura que a mi sempre em preocupa, que jo no li he posat un nom, però a vegades a les sentències posem un nom i llavors em vas posant i allò al final es converteix en una paraula que ja forma part del llenguatge jurídic. Jo pensava una mica, doncs un imputat secundari, perquè a vegades tu veus una corrupció important, no? Et presenta el fiscal o et ve d'un altre tribunal o presenta uns ciutadans, un cas de corrupció. Llavors hi ha com un cercle dur, entre cometes, tu fas una avaluació prèvia, com farien vostès, veus com un cercle dur i llavors veus unes persones col·laterals, que a vegades són persones de l'administració, que treballaven en aquell ajuntament, en aquella administració, en aquella empresa pública i tal, però aquelles persones estan allà i són necessàries per a declarar amb una figura que no tens molt clara si ha de ser testimoni, i aquí no tenim altra figura que testimoni o imputat. L'imputes. Llavors resulta que allò es complica tant, perquè si d'entrada tots els processos diuen oh, aquí s'han embutxacat tant o tal, sembla molt clar, eh? I anirem ràpid. I tu tens aquells imputats acompanyants o secundaris, que els dic jo.
i aquells s'estan esperant. Mentre el Cercle Dur va presentant recursos i recursos i recursos, dient, escolti'm, això no estic d'acord, s'ha de fer una altra pericial i tal, i aquelles persones estan tan imputades com els altres i passen no sé quants anys. Aquestes persones, quan, si és que no surt res contra ells, perquè hi ha d'haver prova absoluta, i són absoltes, vostès creuen que tenen mai més una vida com abans? Llavors, clar, hem de trobar un mecanisme, aquelles persones haurien de tenir el mateix tractament en els mitjans de comunicació que van tenir els imputades. Hauria d'haver-hi una publicitat de la sentència que sortís a tots els diaris, a tots els, però en plan ja de l'oficina del tribunal, a tots els diaris, a tot arreu, perquè a part d'aquestes persones que se'ns escapen, que n'hi ha moltes, persones que se'ns escapen perquè no tenim prou proves, perquè el nostre sistema és garantista i tal, també n'hi ha, que no hi pensem mai ni en parlem mai, que els hi destrossem la vida. I jo a vegades, clar, tu actues tècnicament, comences amb el de la... I a veure, jo el que vull dir és que dintre la carrera judicial la majoria de col·legues que tinc els hi asseguro que estan allà per vocació, que treballen com el primer i el que volen és treure el gra de la palla, però ho tenen difícil amb les lleis tan antigues, amb el sistema garantista que ho ha de ser però fent balança, perquè la garantia no ens impedeixi avançar en el procediment, i amb aquesta tendència que tenim tots, perquè ja dic tots, d'equiparar l'imputat amb el condemnat. I no sé, jo és tot el que puc dir. No sé si volen fer algun comentari, és que el... Sí. A veure, jo pel que tinc entès, a l'imputat és quan hi ha uns indicis que raonablement, presumptament, aquesta persona ha comès un delicte. Quan hi ha indicis i el jutge decideix imputar una persona, vull dir que no és tan fàcil com tu has explicat, que l'agafes al mòbil i el dia següent estàs imputat. Han d'haver uns indicis, unes proves que raonablement el jutge decideix que aquesta persona s'ha d'imputar perquè presumptament pot haver comès un delicte i l'ha de raonar en una auto i en un auto judicial, i és a l'auto d'imputació d'una persona, amb la qual cosa els servidors públics, vull dir, quan tu sents que presumptament hi ha indicis amb les proves aportades de que ha comès un delicte, evidentment és que s'han d'apartar. Vull dir, jo entenc que no és una cosa que sigui tan fàcil, que el dia següent el jutge imputa, no és així. L'imputat no és culpable, ja ho sabem, però hi ha indicis raonables de que aquesta persona potser o presumptament ha comès un delicte. I com ha dit la senyora Núria Bassols, doncs es pot defensar i és com un tràmit d'audiència que se li dona perquè es defensi i porti el seu advocat i es defensi, però vull dir que la imputació no és una cosa tan lleugera. Vull dir, han d'haver indicis, és això que tu has comentat, li agafo el mòbil i el dia següent estic imputat. No, si s'aporten proves de que tu has sortit amb el mòbil, vull dir, coses així, sí que s'imputarà. No... Proves no són indicis, eh? És molt diferent. No, ja ho sé, sí. Hi ha indicis, ho he dit, hi ha indicis que raonablement poden pressuposar que aquesta persona ha comès un delicte. Indicis. Després se li donarà audiència, pot anar amb el seu advocat i es defensarà, però els indicis estan allà. I trobo que quan un jutge veu indicis de delicte, evidentment ha d'imputar una persona. I els servidors públics, amb més raó, s'haurien d'apartar del seu càrrec. Vull dir, això ho veig claríssim. I si després de la imputació no hi ha res, evidentment, doncs, vull dir, que torni, no hi ha cap problema. Però tu, en el moment en què hi ha sospites d'un delicte, per això és la figura de la imputació, que avui dia està molt discutida, perquè bueno, és un concepte que sempre estem parlant, bueno, s'està parlant en els diaris, de la imputació. Trobo que s'ha de delimitar el que és i s'han de posar cadascú en el seu lloc. Jo, primera qüestió, la meva experiència no és aquesta. Posaré diversos exemples.
reals. Ajuntament que fa una operació en el que pacta amb un constructor, el promotor o constructor cedeix uns terrenys, fa unes obres i es preveu una compensació amb uns terrenys quan acabi tot el procediment urbanístic dintre de 7 o 8 anys. Conveni ratificat per 3 equips de govern. Denúncia d'un regidor d'un partit independent dient que aquesta qualificació no és justa, a lo que s'hauria, és a dir, aquesta compensació hauria de ser menor, i immediatament només amb això tenim l'arquitecte municipal denunciat per prevaricació, malversació i tràfic d'influències imputat davant del jutjat. Imputat. Procediment per la llicència, per l'autorització d'una nau vinculada a una activitat agrícola en sòl no urbanitzable. Denúncia del veí del titular de la llicència dient que aquest senyor en realitat fa una altra cosa. Secretari, arquitecte, regidor i 2 tècnics municipals imputats l'endemà d'aquesta denúncia. I com aquesta us puc explicar unes quantes. Unes quantes. Per tant, hi ha imputats i imputats. Hi ha imputats després d'una actuació de fiscalia de 6 mesos o d'un secret de sumari, com tinc ara una sola taula, de 2 anys d'investigació, i imputats en el que sota un ambient, cosa que he denunciat jo i aquí també moltes vegades, de sospita permanent de tot funcionari públic i tot càrrec electe, davant d'una denúncia per d'aquesta mena sense justificació, perquè moltes vegades són interpretació de la norma. Només interpretació de la norma, no és un tema d'investigació, és un tema de valoració jurídica, tenim la imputació. Quan es tracta moltes vegades de portar el que és una possible irregularitat, si és que ho és, a l'àmbit del dret penal. Jo tinc també un tema d'un ajuntament i estem parlant, perquè moltes vegades hem arribat al punt, sempre s'havia dit que la prevaricació, es deia, és el cajón desastre del cohecho. Quan sospitaves que hi havia diners pel mig però no podies acreditar, m'agafo l'expedient administratiu. Jo tinc un altre procediment d'un ajuntament en el que fa un canvi d'ubicació d'un parc de bombers. Els veïns entenen, és un ús servei públic relacionat amb la seguretat, i en el que a més es preveu i és discutible sobre si la normativa aplicable a aquells usos transitoris i provisionals poden ser aplicats, és un tema d'interpretació de la norma, l'última modificació normativa ho accepta amb tota claretat, doncs el fiscal entén que això no es podia fer, que s'havia de tramitar un pla especial, i tinc 5 funcionaris imputats i un regidor. Indicis? És una interpretació. És una interpretació. Llavors, a mi, que un arquitecte municipal, jo he arribat a tenir al despatx un matrimoni, arquitecte, tots els arquitectes municipals, sense cap motiu, que tinguin que deixar de treballar, que tinguin que deixar de cobrar i que tinguin un estigma de per vida, a mi em sembla, perdó, una barbaritat. Em sembla una desproporció. I insisteixo, hi ha imputats i imputats. A mi si em venen amb una investigació prèvia de Fiscalia, de Mossos d'Esquadra, de Policia, de Guàrdia Civil, on apareixen indicis clars, d'entrada d'un benefici econòmic. Escolti, això és una cosa. I una altra molt diferent és que perquè hi hagi una denúncia de qui sigui, moltes vegades per interessos polítics, totes les persones que estan denunciades tinguin que estar fora, perquè el que marxa, ja li dic, no torna. I tenim unes quantes experiències en aquest sentit. El que marxa no torna, i més amb carrera política. Ara, jo respecto la seva interpretació, la meva experiència, tant com a advocat de defensa com d'acusació, no és aquesta. Per mi, respectant evidentment i entenent els motius dels magistrats, la imputació es fa moltes vegades sense... Hi ha indicis. Una cosa, barregem indicis i proves. És que una interpretació, una denúncia d'un fet, està molt bé que el que s'hagi de defensar es pugui defensar com a imputat, però home, la càrrega addicional que té per mi està absolutament injustificada. Sí, bueno, estic d'acord, però bueno, jo m'estic referint als casos en què
s'ha investigat, hi ha indicis raonables i imputen una persona. Aquestes pràctiques potser existeixen, però com a tot arreu. També vull dir que, clar, m'imagino que la seva experiència ha vist moltes coses. Jo m'estic referint als casos en els quals imputats amb indicis raonables de que aquesta persona ha comès un delicte i una persona bueno, que està dins del servei públic. Aquests casos jo considero que bueno, imputat és apartar-se, però clar, això que també que vostè ha dit té raó. Jo volia dir que bueno, jo em dedico més aviat a l'àmbit dels expedients administratius i en alguns casos quan veiem indicis de delicte pues, ho derivem a l'àmbit penal, no? Però sí que crec que tant en un cas com l'altre s'ha de fer publicitat activa i amb noms i cognoms quan ja hi ha una sentència, quan ja hi ha una decisió presa, perquè si no el que passa amb l'opinió pública, o sigui, jo crec que la publicitat, quan hi ha una sentència, hi ha una condemna, és evident que diguem, és important per l'opinió pública saber que unes persones que s'han jutjat per uns fets i han estat condemnades. Però, en canvi, tot el que ha passat amb aquests imputats, entre cometes, que no s'ha arribat a provar res, doncs queda la sensació de que, oh, semblava que eren culpables i al final han sortit lliures, no? Sense cap mena de condemna. Llavors, pot quedar la sensació també de que no s'ha fet una justícia equitativa. Llavors, penso que en tots els casos s'hauria de fer publicitat activa i amb tot el, diguem, tots els mitjans, amb nom i cognoms, quan hi ha una sentència en ferm i que abans poder sí que s'hauria de limitar una mica aquesta publicitat. És la meva opinió, eh? Alguna pregunta? Bon dia. Jo vull tornar al principi i voldria preguntar quina previsió tenen perquè s'aprovi la llei catalana de transparència. Home, això depèn del Parlament. Estaven bastant avançada, la redacció està avançada, jo crec que suposo que serà dintre aquest any, perquè el que passa és que hi ha algunes coses que hauran d'haver-hi una vacació també, per, com la llei espanyola, com m'ha explicat molt bé l'advocat senyor Entrena, doncs hi haurà d'haver uns terminis per desenvolupar-la. Però vaja, tenim l'avantatge que ja tenim el portal de transparència, que ja està començant i ens està ensenyant una mica a tirar endavant, però els que estiguin en ajuntaments i així, jo els exhortaria una mica a començar a fer els portals, com s'ha dit per allà. No sé si hi ha molta gent que està en administració local i teniu experiència que esteu fent-ho ja, o no. Bueno, jo els penso que els que estan en llocs que estaran subjectes a la norma val més posar-se les piles i començar-ho a fer. Depèn del Parlament, evidentment. Hola, molt bon dia. Jo volia preguntar per què es protegeix tant a les persones que d'alguna manera injurien i calumnien. Perquè, per exemple, un regidor escriu a la premsa doncs, que un alcalde o que un regidor és corrupte i això els advocats doncs, diuen de que realment es pot fer una demanda. En canvi, aquest mateix regidor ho diu i les diu més grosses en un ple i els advocats et recomanen no fer res perquè diran que això forma part del calentón polític, llibertat d'expressió, que tu estàs allà per defensar-te i que, bueno, realment, tal com ho he dit abans, això destrossa famílies i, bueno, doncs un se sent molt impotent. A veure, aquest és un altre dels problemes, és que hi ha problemes que difícilment trobes la solució. També aquí, sempre la història i les va canviant, també veníem d'una època de poca llibertat d'expressió i informació. Això jo crec que els jutges, no puc parlar de culpa perquè és una interpretació de la norma, hem tingut un paper que a vegades jo mateixa no he compartit, el Tribunal Constitucional o el Tribunal Suprem el que ha dit, algunes sentències que s'han dictat en jutjats, audiències provincials, hem tingut un paper molt en pro de la llibertat d'expressió i d'informació, inclús en els mitjans de comunicació. I, a veure, aquesta persona té un càrrec públic i sembla que com que aquesta persona té un càrrec públic se li pugui dir de tot.
I jo la veritat és que penso que aquesta jurisprudència no és encertada en els moments actuals. Penso que fa uns quants anys que no es podia dir res i que tot era censurable i tal, potser s'havia de donar una imatge d'apertura i sempre hi ha valors. És que són dos valors, que és el dret a la intimitat personal, a l'honor, a la integritat i a la pròpia imatge contra o versus el dret a la llibertat d'informació i expressió. Que això es presenta amb les actrius que van amb una mini i els hi fan en una fotografia, o és igual, sigui una actriu o sigui en un lloc públic i tal. Ah, és que és una persona pública, per tant, s'ha sentat d'aquesta manera, que això ho hem vist. Hem tingut sentències i moltes vegades el Tribunal Suprem i el Tribunal Constitucional ha primat, com que és una persona pública, està subjecta a tot tipus de crítiques i a tot tipus d'informacions i publicacions. Jo, sincerament, penso que aquesta jurisprudència l'hem de canviar, però sé que potser el senyor Entrena no hi està d'acord perquè hi ha opinions molt dispars. I això, en els debats dels tribunals, moltes vegades, quan estàvem deliberant, sempre no hi havia massa... Era costós arribar a un acord. Perquè, clar, si tu ets l'alcalde d'un poble petit i diuen, escolta, que aquest senyor, no sé, s'ha comprat un cotxe amb els diners de tal i surt publicat a no sé on, miri, com que és alcalde, pues ha d'aguantar. Jo crec que les persones també han de ser responsables del que diuen. Sí, jo, a veure, en aquest tema, realment l'estat de la jurisprudència ha estat moltes vegades... Jo crec que s'ha de diferenciar. Una cosa és, efectivament, o sigui, el punt de sortida és, escolti, vostè com està en l'espai públic, doncs vostè s'ha d'empassar doncs, moltes coses. Home, una cosa és la persona del món aquest de la faràndula, que està cada dia en un determinat programa i ara m'he peleado con esta, ara m'he hablado con l'altra, ara l'hijo este i m'he casado con el otro. Això és una cosa. I una altra cosa és que el dedica a l'activitat pública o al servei públic. El que vas a fer política no a vendre la seva vida privada. Punt número 1. Punt número 2. L'estat de la jurisprudència és aquesta. Jo crec que una cosa és la crítica, que la crítica és legítima, i més ara, i a més jo crec que la llei de transparència ens dona una canalització de tot això, és a dir, vostè la informació que vostè necessita la tindrà aquí, i la disponible absolutament, i una altra cosa és l'insult. I malauradament, ja no només en tema d'insults, sinó que hem tingut una sentència fa poc, en tema d'amenaces, doncs resulta bueno, que si algú està en el clima d'un debat laboral o d'un debat funcionarial o d'un debat polític, doncs aquí podem insultar, donar a entendre, a vegades pitjor, és deixar la sospita de qualsevol operació urbanística d'haver dit, no, segur que vostè això ho està influenciat perquè això vol beneficiar el seu amic o el seu company o el seu parent o el que sigui, i es deixa caure i embolica que fa fort. No? I fins i tot també ens estem trobant moltes vegades doncs, que tenim el típic bloc, no?, bueno, que sembla que dona lloc a una impunitat absoluta i amb la xarxa doncs, es diuen barbaritats i és molt difícil de controlar i de contrarrestar i reprimir tot això. Jo estic absolutament d'acord en que probablement el tema de la interpretació venia perquè sempre hi ha hagut un balanç entre el dret a l'honor i el dret a la llibertat d'informació, a la llibertat d'expressió, que ha primat la segona. Jo crec que estem en uns moments de llibertat i que hi ha línies vermelles que hem de definir d'una manera molt més clara, no? És a dir, que una cosa és la crítica, moltes vegades legítima, i una altra cosa molt diferent és l'insult i la falta de respecte i fins i tot la rumorologia, que com dèiem abans moltes vegades fa molt més mal que el que és una imputació directa, i a més articular els mecanismes perquè amagats en el tema dels blogs, dels nics, de la xarxa i tal, doncs que no hi hagi impunitat cap a aquest tipus de conductes que realment poden fer molt de mal, i més en l'àmbit de l'administració local i de les petites poblacions en què doncs que, bueno, només falta una espurna perquè al final acabi havent un incendi en un clima, a més, que hem de ser responsables, en un clima de conflictivitat social. No tanta, realment, una conflictivitat social relativa per la gravetat de la situació i de conflictivitat política, i jo crec que aquestes conductes efectivament haurien d'estar molt més limitades o castigades. En el seu cas. La llei de transparència catalana millora la relació entre diputats i ciutadans? Serà fàcil a la ciutadania accedir als diputats per poder-li expressar? Ho dic perquè vostè és responsable de drets comparats i Anglaterra funciona. A veure com ho diu. Digui'm, perdoni que...
Li parlo, li parlo a vostè com a responsable del dret comparat de l'explicació del vídeo. A Anglaterra, els diputats han de rebre els ciutadans. Tenen un despatx i tenen uns horaris d'obertura i les inquietuds dels ciutadans es traslladen cap als diputats. I això s'ha parlat molt i es tens a nivell de mitjans de comunicació, etc. Jo pregunto, s'aprofita la llei catalana per fer algo més de lo que fa la llei de l'Estat i en aquest sentit millorar les relacions entre diputats que són els representants i ciutadans? Jo crec que, a veure, rebre tots els ciutadans no crec que sigui possible ni a Anglaterra ni aquí, perquè, a veure, a vegades hi ha persones que no tenen massa cosa a fer o tenen un problema molt greu, pobres, i s'ho estan passant molt malament i tal, i estarien cada dia als despatxos tant d'aquests polítics com dels jutges, com de qui fos, explicant el seu problema, i segur que vostès tenen experiència en el seu àmbit, que, en fi, jo acostumava com a jutge a rebre tothom. I la veritat és que a vegades era una mica farragós perquè trobaves no podries treballar, vull dir. Per tant, jo crec que a Anglaterra, encara que hi hagi un àmbit més ampli, no crec que puguin rebre a qualsevol ciutadà. Jo suposo que poden rebre les persones que representen un determinat col·lectiu. Aquí jo crec que el que fa la llei és que tu ja sàpigues el que opina i el que fa aquest càrrec públic, de manera que tu tinguis coneixement. Però tu, en un mitjà com és l'informàtic, podràs, o sigui, qualsevol persona podrà posar suggerències o comentaris en una determinada actuació d'aquest polític o tal, que li arribarà, i el que no tinc massa previst o no tinc massa clar en la llei catalana ni en la llei espanyola és la forma en què si això es podrà contestar. O sigui, les suggerències i els comentaris i les opinions sobre un projecte de llei, sobre això, es podran fer arribar a través del correu i a través del portal de transparència. Estic plenament... La informació la rebrà. I la informació la rebrà... Estic plenament convençut de que 7 milions de persones no es posaran a la cua del Parlament per entrar a parlar amb els parlamentaris, però ja seria un primer pas del Parlament i dels representants, que són nostres també, de que intentin vehicular els problemes de la societat civil i obrir les portes a qui sigui, associacions, representants, etc. I jo crec que la llei de transparència és un bon camí jurídic per fer-ho. No fer-ho e indicar que la gent ja té el dret de petició o ja té el dret de suggeriment, que ja portem 40 anys de democràcia i ja sabem com funciona, em sembla deixar de banda un dels drets fonamentals, no? Que és l'accés de la societat als seus representants. Si hem d'entrar, ja havíem dit que quedava una mica fora, però bueno, si ja contestant a la pregunta, l'avantprojecte de llei catalana també contempla una opció que és el tema de govern obert, que és un nou concepte. És el tema de govern obert, que és el de participació de la ciutadania en l'elaboració de lleis, de normatives, fins i tot de directrius polítiques i de govern. I això, en el text actual, ja veurem en què acaba, sí que es preveu la participació, la incidència de col·lectivitats, de ciutadans, de propostes, etcètera, etcètera. Que jo crec que és el camí, com deia molt bé la Núria Bassols, jo crec que els sistemes informàtics donen molta facilitat per poder rebre peticions, informació, etc., més enllà de tenir hora concertada en un despatx determinat. També s'ha de dir que, pel que jo sé, el sistema electoral del britànic és diferent en aquest sentit, les circumscripcions són molt més petites, per tant, hi ha un que és el diputat, aquí seria de la comarca de les Garrigues, llavors, clar, atendre el senyor de les Garrigues, que fa una petició, i que aquest representant és molt més vinculat a aquest senyor, no és el mateix que un diputat que està escollit amb tota una demarcació de Tarragona, de Lleida, de Barcelona. Crec que és diferent. Però en qualsevol cas, si preveu a l'avantprojecte de llei catalana el tema de govern obert, de participació, d'incidència, de que el polític, de que el governant escolti les propostes, les inquietuds, i que puguin participar en aquest procés normatiu, més enllà del dret d'informació que ja està previst a la normativa o el dret de o dels processos de participació en matèria urbanística o mediambiental, per exemple, que això ja està implementat en aquest sentit. Jo crec que sí que és positiu, però el que també hem de tenir clar, i aquesta és una modesta opinió, és que les fórmules assembleàries normalment l'experiència és que són poc efectives.
Per tant, jo crec que ha de governar qui ha de governar, ha de prendre les decisions un i no 50. Una altra cosa és que es pugui nodrir i escoltar i valorar l'opinió del ciutadà i les seves suggerències. Jo crec que aquest és el camí, més enllà de l'entrevista concreta. També, home, i també, i a més, estem sempre el mateix, podem pensar en el ciutadà legitimitat, que té legitimitat, que ha sofert una actuació desviada de l'Ajuntament, de l'administració, que sempre hi ha mecanismes de derivar tot això, però, perdona l'expressió, també hi ha molt friqui, també hi ha molt friqui, i que et venen una vegada i una altra i una altra i una altra, i probablement el que necessita més és una incapacitació judicial d'aquesta persona. Llavors, jo m'estimo més que el meu representant estigui fent el que ha de fer, que no perdent el temps a determinades persones, a vegades obsessionades amb un tema, quan hi ha, en aquest sistema democràtic garantista hi ha mecanismes per vehicular peticions, reclamacions, recursos, etc. Modesta opinió. Molt bé. Moltes gràcies a tothom. I donem per clausurada aquesta jornada, esperant tornar-los a veure aviat. Sí, no, no, como se dedica la vía.